qui ha defensat millor que ningú que regulessin els preus del lloguer com la Lucía Martín al Congrés? Qui? Qui? Qui està defensant millor que ningú que el David o la Jèssica i els altres companys i companyes del grup parlamentari que per fi es faci una reforma fiscal justa a Catalunya quan Esquerra ni el PDeCAT la volen fer? Qui? Qui? Qui està defensant la gent, els nostres companys, l'Ada, la Laia, l'Ajuntament, quan aquest és l'Ajuntament que més ha pujat la despesa social de tot l'Estat? Qui està defensant els drets de la gent a les institucions? Qui? La llista és molt llarga. La feina del Gerardo lluitant contra els paraïsos fiscals de l'Ajuntament, la feina de defensar els drets de les dones de la Laura Pérez, de tanta i tanta gent que es deixa la seva vida i el seu temps defensant els drets de la gent.